Perpetuenques, perpetuencs, les dades de la pandèmia Santa Perpètua són preocupants. Tenim un índex de risc de rebrot alt. Per aquest motiu, les autoritats sanitàries de la Generalitat de Catalunya i l'Ajuntament hem decidit organitzar en els propers dies un cribratge massiu a la ciutadania de Santa Perpètua, realitzant un test ràpid que permet tenir el resultat en poques hores. Es convocarà a tota la ciutadania a l'edifici de la biblioteca, entrada per la plaça de l'Era. Cada barri de la ciutat tindrà assignat un dia a partir del proper dimarts, dia 1 de desembre. La informació i els detalls estaran disponibles en els mitjans de comunicació municipals, a les xarxes socials de l'Ajuntament i mitjançant cartells distribuïts en diferents indrets de la ciutat. Com a alcaldessa, faig una crida a tota la ciutadania, a totes les comunitats, perquè participeu en aquest cribratge massiu. Mentre més proves es realitzin, més possibilitats tindrem d'aturar la Covid-19 i lluitar amb més eficàcia contra el virus. Ens hi va la salut. Fem-ho per nosaltres i per les persones estimades. Cuidem-nos per cuidar. Moltes gràcies.